Moment d'entrevista aquí a la ràdio, a U Ràdio, després de l'espai informatiu, i seguim amb informació relacionada, en este cas en Ulldecona, i amb les qüestions d'actualitat que ens portaran els regidors, regidores i membre de Fem Poble, en este cas Ramon Àngel Arnau, que els anem ja presentant. Primer que res, benvingut. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Anem per ordre. Maria José Gavaldà, benvinguda també. Hola, molt bona tarda. I Fanny Castell, bona tarda. Hola, bona tarda. Bueno, primer, benvinguts al nou estudi, que la veritat és que estem molt contents d'anar-lo presentant a poc a tots els que hi aneu passant per l'entrevista. I ja anem a parlar d'Ulldecona, ja anem a parlar de l'última sessió plenària, perquè ja és habitual, no?, després del ple, des del grup Fem Poble, fem una mica de puntualitzacions, destaquem algunes qüestions aquí a la ràdio, i en este cas, si us sembla bé, capgirem una miqueta l'ordre. Normalment se comença amb punts de tràmit, que potser sí que tenen interès, evidentment, però potser no són tan cridanets, i aniríem a les preguntes que se van fer. I en este cas, per part vostra, una qüestió que no és nova, perquè ja s'ha reivindicat moltes vegades, relacionada amb la mobilitat. Ara fa un temps va aparèixer una fotografia, no?, de membres de l'equip de govern en una reunió demanant millores de mobilitat, i això, doncs bé, és una mancança, és un punt que es vol millorar, i en este cas, des de Fem Poble, vau fer la pregunta, no?, a la sessió plenària, Maria José. Sí, és així. Ja des de l'inici de la legislatura que venim demanant que es facin millores a nivell de mobilitat al poble, perquè, bueno, com sap tothom, tenim una mancança molt gran en quant a desplaçaments des d'Ulldecona, ni en tren ni en autobús. S'han fet diverses reunions amb els responsables de Renfe i d'Adif, després també en lo delegat de mobilitat de la Generalitat aquí a les Terres de l'Ebre. En una d'aquestes reunions inclús vam assistir els grups de l'oposició, però, com t'he dit abans, des de l'inici de la legislatura l'únic que estem fent és reunions i més reunions, però de fet no traiem res. Llavors, claro, sorprèn una mica el que tu comentaves ara, no?, que surten les notícies en la foto inclosa, no?, de que s'ha fet una reunió a la delegació de la Generalitat de Tortosa per parlar de mobilitat, com si haguéssim aconseguit alguna cosa, i s'està acabant la legislatura pràcticament i continuem en la mateixa situació. Tenim un dèficit en quant al transport ferroviari i un dèficit molt gran també en el tema dels autobusos. Uns autobusos que, com tothom sap aquí al poble, hi ha molta, molta diversitat de trajectòries i d'anar pel poble des d'Amposta, però el que és des d'Ulldecona, res. Nosaltres ja vam presentar una moció també a principis d'any, demanant això, que es demanés als responsables dels autobusos que fiquessin més una línia més per a que passés per Ulldecona. Nosaltres l'únic que fèiem era demanar una línia que sortigués de la Sénia, que passés per Ulldecona, que passés per Santa Bàrbara i que enllaçés a Amposta. Sobretot ara que hi ha molta gent d'Ulldecona que estan derivant el tema sanitari a l'Hospital d'Amposta, i en canvi, si no tens cotxe propi, ho tens molt malament. Vull dir, abans era més Tortosa, ara és Amposta, però Tortosa hi ha els autobusos de tota la vida, els mateixos de sempre, i per anar a Amposta, doncs, o tens cotxe propi, ho tens molt malament, a part d'enllaçar en el transport que va cap a Tarragona o cap a Barcelona. Llavors, la nostra queixa o la nostra pregunta o la nostra demanda és aquesta. S'està incidint prou, s'està fent prou feina, s'està prenent en sèrio el tema de la mobilitat, sí o no, perquè continuem igual. El que se va demanar també, que s'intentés ficar alguna via ràpida que enllaçés els pobles d'aquí a Ulldecona, la Sénia, que passés per Freginals i que arribessis a Amposta en un temps prudencial i que no sigues massa elevat, i que, clar, que això et permetigués no tindre que arribar-hi en cotxe propi. Vull dir que al final, si parlem del transport públic, doncs parlem d'això, de no tindre que utilitzar necessàriament el cotxe particular. I bueno, doncs encara no, és un tema que encara no tenim resolt. Que s'estan ficant recursos per a ficar una freqüència molt bona des de Amposta, bàsicament en busos, i des de l'aldea o el que sigui en trens, però clar, vull dir, si desatens les rodalies d'aquests nuclis, no acabes de resoldre el problema, perquè continues necessitant necessàriament el cotxe particular
per arribar al lloc de sortida del servei públic. I bueno, pues la reivindicació està clara. Aquí tenim la única estació que està en ús de tota la comarca del Montsià, a més, en una àrea d'influència prou important en pobles que ens envolta, i no hi ha manera, vull dir, que això, vull dir, ens porti a una millora al servei i a les necessitats de la gent del territori. I a més de la mobilitat de la gent, que és una necessitat, que són les necessitats bàsiques de la gent, el que tu comentaves també, el tema del medi ambient, que també se ve parlant molt. Nosaltres, per exemple, com a Fem Poble, ja ho saps que han vingut moltes vegades a anunciar-ho aquí, hem estat fent moltes xerrades durant aquest últim any, hem incidit molt en el tema de les energies, el tema del transport, el tema del canvi climàtic, i també és un dels factors importants que s'ha de tindre molt en compte, i per això tornem a demanar-ho, bueno, ho venim demanant de fet quasi bé cada ple, no? Portem els 4 anys de legislatura quasi agotats i estem en la mateixa situació que estàvem quan vam començar. No ens ha servit de res totes les demandes que han fet. Mira, ja que parlem de transport públic i del cotxe i etc., això em va molt bé també per enllaçar-ho, perquè ara també va saltar la notícia de que bueno, hi haurà més control policial, de, per exemple, dels xiquets, cadiretes de retenció, el tema del cinturó de seguretat, i precisament els vehicles per dins del poble a Ulldecona, la veritat és que evidentment són una minoria, per sort, però déu-n'hi-do, no? També en velocitat excessiva i coses que no s'acaben de fer del tot. Sobre això també vau fer pregunta al ple, si no t'hi mal entès. Sí, també, perquè també vam veure la notícia per xarxes, com sempre, de que es farien els controls, que la policia municipal faria aquests controls, i nosaltres també vam incidir en això que comentaves, que està molt bé fer els controls sobre les mesures de seguretat, de les cadiretes de seguretat i del cinturó i tot això, però que també s'hauria de tenir molt en compte com s'està circulant per Ulldecona. Ulldecona tenim la sort que tenim un poble molt, molt ben organitzat, està molt quadrat, i en carrers molt rectes, i claro, això dona a peu a que la gent corrigui, però no és esta la solució, no s'ha d'anar així pel poble. I el que s'ha de fer és controlar això, perquè hi ha moltes conductes incíviques en aquest sentit, que sí, com tu dius, són la minoria, però clar, és una minoria que és molt ruïdosa i que a més pot tindre efectes molt greus, perquè si un dia un d'aquests vehicles que passen a aquestes velocitats pels carrers de dins del poble té la mala sort de que algú es creue per davant, doncs tindrem una desgràcia que no la volem ningú. Llavors també vam incidir molt en això. Esperem que s'aplique, ja veurem l'equip de govern si podrà incidir o no en les actuacions de la policia municipal per a controlar tot això. Ja que estan controlant una cosa, també controlem-ho tot una mica, que està una mica com descontrolat el tema de velocitat i circular segons com per dins del poble. Es va comentar també el tema de l'aigua, de com estava, volíem saber en quina situació estava el tema de la osmosis que s'està fent, que han ficat el tema de l'osmosis, a veure si s'acabaria resolent, si no s'acabaria resolent, quina perspectiva hi ha en quant a l'aigua Ulldecona, si continuarà sent de gestió privada, si l'equip de govern pensa municipalitzar-la o no. De moment està tot a l'aire això. També vam comentar pues, lo desvio de la carretera, també, que també pues, està en fase de que ha d'arribar, però que tampoc no s'acaba de desbloquejar. Uh-huh. Parlem de Godall, no? De la carretera Godall. Sí, de la carretera de Godall, en el projecte nou, que l'anterior es veu que no funcionava, se va ficar un projecte nou i tal, però que tampoc no acaba d'arribar, i és un problema pues, que continua generant pues, problemes a la gent, de circulació, de pas de vehicles de molt de tonatge, i bueno, continuen sent, clar, incomoditats i situacions que poden arribar a provocar alguna incidència greu, que bueno, que estaria bé poder-ho evitar. Però bueno, sí, lligat en això també l'estat, com sempre, que també ho comentem cada vegada, l'estat dels carrers, les ceres, el tema dels clots, que no acabem d'arreglar tots els carrers tal com s'haurien d'arreglar,
Torno a reiterar el mateix que he dit al principi, ho venim demanant des de principi de legislatura, han passat quasi 4 anys, estem a final de legislatura i el poble continua estant en les mateixes condicions. I uns punts que també es van tractar, suposo, tema residència i tema teatre, no? Perquè, a més, són dues infraestructures importants. Passa que un cop acabades les preguntes també hi havia un parell de mocions i una de les mocions tractava sobre el tema de la Fundació Ubidecona i bueno, ficant de relleu el problema que també nosaltres ja vam fer públic tan pront ne vam ser coneixedors d'aquest problema i el mateix, el que passa que clar, tal com va passant el temps i el va reflexionant i tal, per cert, vull dir, la moció no va acabar-se de, no es va aprovar, van ja haver el vot afirmatiu dels grups de l'oposició, però el vot en contra de l'equip de govern, i nosaltres aplicàvem el mateix que venim aplicant pràcticament durant tota la legislatura. La nostra oposició ha sigut durant tota la legislatura, no tant anar a en contra de les actuacions de l'equip de govern, que al final pues, un equip de govern té que fer les seues actuacions i té que fer la seva feina i té que fer el que té que fer, sinó que venim, i tu ho saps, Lídia, que pràcticament després de cada ple han passat per aquí, ho hem explicat, pràcticament tota la legislatura venim fent incidència en com s'estan fent les coses, quina és la manera d'actuar de l'actual equip de govern. No sé si nosaltres érem nous en aquesta legislatura, no sabem si ja tenien aquesta tendència, el que està clar és que en la majoria absoluta, vull dir, això jo crec que se'ns ho ha anat de les mans, la veritat, vull dir, perquè hem arribat a uns punts realment, jo crec que ofensius, jo crec, però no ofensius cap als grups de l'oposició, que també. Jo penso que com a primer grup de l'oposició tenim que protestar enèrgicament de cara a tota la gent que ens ha votat i que nosaltres estem representant a molta gent, i aquesta falta de respecte no és ja tant cap a nosaltres que la veiem allí en aquell moment, sinó cap a tota la gent a la que nosaltres representem. I aquesta va ser clarament la nostra queixa i la nostra pregunta, també al moment de comentar la moció i de comentar el nostre vot afirmatiu en aquesta moció. De problemes ens podem trobar tots, i a la vida quan fas te poden sortir problemes i te poden sorprendre i poden estar fora del teu abast, vull dir que no hi haguessis pensat. I en això, pues, a veure, si un problema és greu i està afectant el poble, ho saben des del primer moment, perquè així ho van manifestar, que tenen tot el nostre suport i la nostra ajuda per a tirar-ho cap endavant i per resoldre-ho el més ràpidament possible. Però clar, si parlem de ràpidament possible, nosaltres ens vam assabentar d'aquest problema un any i mig després d'haver-se produït, un any i mig. Llavors la nostra pregunta va ser, per què se tarda un any i mig a explicar-se un problema que afecta a tot el poble? Quin és el motiu d'esperar-se un any i mig? I bueno, en aquesta pregunta no vam tenir resposta. No, per tant, com venim fent des del principi de la legislatura, venim queixant-nos i manifestant no tant el que, bàsicament el com, i moltes vegades el que. Però el com, a veure, quan te fan una pregunta pel carrer, el primer que tens que dir, espera un momentet, miraré el Facebook o miraré l'Instagram a veure si han publicat alguna cosa, perquè m'ho entenem per allí. En sèrio? Vull dir, és que no és seriós. Ara tenim el tema dels pressupostos. A veure, uns pressupostos que molt probablement tindrà que aplicar el proper govern que surti a les eleccions que hi haurà en breu. Un comentari, un no? Pues mirem, trobem que a la millor s'ha de fer incidència. No sé, alguna consideració cap a els grups de la... Cap ni una. Encara no s'han presentat, encara no hi ha pressupostos, estem al mes de febrer, vam preguntar com era que... Perquè, clar, aquests pressupostos, si volguessin, els podrien tractar en els grups de l'oposició, però no serà així. O sigui, són uns pressupostos que només depenen de la seva voluntat. I, bueno, doncs van passant els mesos i els pressupostos no surten.
Pues vale, pues molt bé. I com és que encara no tenen pressupostos? No, és que els pressupostos nosaltres els volem fer molt bé. Ah, i la resta del món mundial els fa molt mal. Quan els presenten al temps que toca, que per això deuen ja haver unes dates per a presentar-se i tal, és que ho fan molt mal. Perquè, no sé, vull dir, a la millor portar ja un mes i mig i fins que es presenti al proper ple sense pressupostos, en quins pressupostos estem actuant en aquest moment? Si no són els d'estany, tampoc no està molt bé. Una sèrie de coses que no tenen una explicació, o si la tenen, no ens arriba. De dir, mira, és que en aquest moment tenim aquest problema i aquest problema ens ocasiona tindre que fer-ho d'aquesta manera. Vale, pues ho podem entendre. Si se ens expliquen les coses i hi ha un motiu, i és un motiu raonable, ho podem entendre. Però, desgraciadament, en la majoria dels temes no ve sent així. Exacte. Sí. A nivell del Teatre Orfeu Montsià, per exemple, sé que també se'n va parlar perquè justament no, també va sortir publicat tot el que és este projecte que s'ha de fer, una nova fase d'actuació i incidint sobretot en com serà el bar, no? de la infraestructura, quan bueno, des de l'oposició i bueno, crec que pràcticament des de tots considerem que hi ha altres prioritats en aquest sentit. Sí, bueno, la pregunta que vam fer va ser esta també perquè també, com comentàvem abans, m'ho vam enterar també per xarxes que hi havia un projecte per a la restauració de l'Orfeó. I clar, quina va ser la nostra sorpresa quan vam veure que parlaven de la cafeteria i de l'entrada i d'altres dependències. Vam voler saber-ho i vam anar a veure quin era el projecte i la nostra sorpresa és que l'únic que vam veure va ser un projecte per remodelar la cafeteria o per fer una cafeteria nova, no vam veure res més. Quan nosaltres hi havíem presentat una moció a principis de l'any passat, que la van aprovar tots els grups de l'oposició, excepte l'equip de govern, i era una moció que realment nosaltres creiem i estem convençuts que és el que necessita el poble. Una moció que la coneix molt bé Ramon Àngel i ara te l'explicarà què és el que nosaltres creiem que li fa falta al poble. De fet, sí, només una incident. La pregunta, igual com el que te venim comentant, la pregunta que van fer a l'equip de govern davant de la notícia esta va ser quin és el criteri per a prioritzar una actuació davant d'una altra actuació. Quin és el criteri que permet prioritzar un bar-restaurant davant d'unes instal·lacions de platea, de teatre, de sala de teatre, que és que cada dia que passa, vull dir, es comença a fer ja una mica més de pena, i bueno, ja no parlem de tindre que portar gent allí i de les mesures de seguretat que tampoc no té. Per tant, la pregunta era exactament aquesta, per què, el com, no? Vull dir, quin criteri se segueix per a fer aquesta prioritat davant d'altres prioritats? I, clar, evidentment, tampoc no vam tindre resposta per aquesta... Tampoc. Uh-huh. Per aquest cantó. Tirant una mica d'hemeroteca, no, Ramon Àngel, en aquest cas entres tu a parlar d'esta proposta, d'esta moció del teatre, no, de l'Orfeó Montsià, de què s'hauria de fer, com hauria d'anar, com s'haurien de plantejar les coses. Sí, jo estic aquí com un mes de Fent Poble i perquè vaig formar part d'un grup de treball que vam estar treballant molt en el tema del teatre Orfeó Montsià. De fet, és una cosa que ens preocupa molt perquè és l'espai més important d'utilització de les diferents entitats i vam arribar a una sèrie de punts molt imaginatius, però que donaven solució tant al present com al futur de l'ús del teatre municipal. La moció esta la vam presentar a primers de 2022, al mes de gener del 2022, va entrar en el ple del mes de febrer, quan se va posar a votació van votar favorablement tots els partits, tan diferents com pot ser Esquerra, com pot ser el PP, o Junts, o els mateixos que ho van presentar, que és l'agrupació d'electors Fent Poble, i la sorpresa va ser quan l'equip de govern no només va votar en contra, sinó que es va oposar frontalment a que es pogués parlar d'allò,
quan en definitiva la proposta era oberta a tothom i era també oberta sobretot a les entitats que en fan ús i que són les primeres interessades en que el Teatre Orfeo Montsià funcione. De fet, a veure, estem parlant del Teatre Municipal Orfeo Montsià. Municipal vol dir que és del municipi, és de tots els falduts i faldudes. Per lo tant, és a tots que ens interessa. Fent poble partim de la base, a més per convicció, de que tots els que estan a l'Ajuntament ho estan per amor al poble, per amor al poble, perquè volen fer un treball pel poble, tots. D'un partit, d'un altre, d'una agrupació d'electors com som Fent Poble, tots poden haver després altres interessos en els que no entrarem en aquest moment perquè no cal, però bàsicament el que volem és que el poble estigui bé i estigui en les millors condicions. Llavors, si hi ha alguna cosa que veus que tots els cotxes van en una direcció, menys tu, no pots dir és que tots s'han equivocat i van al revés. És que a la millor trontolla algo del has entrat en direcció contrària, has sentat i parlen i arribem a un consens, perquè el teatre és de tot el poble i afecta a tot el poble. Posteriorment, i per, entre cometes, donar-nos raó al que havien presentat la moció de Fent Poble, se van fer uns pressupostos participatius sense que nosaltres i de veritat, féssim cap campanya, ni truquéssim a ningú, ni entre el grup mateix de Fent Poble ens poséssim d'acord per votar una proposta o una altra, va sortir la millora del Teatre Orfeo Montsià. Vam dir, ostres, doncs no anem tan desencaminats, la gent està molt preocupada per anar això. Bueno, van anar passant els mesos, i finalment, el 19 de desembre del 2022, al cap de quasi un any, l'Ajuntament d'Ulldecona aprova una fase de remodelació del Teatre Municipal Orfeo Montsià per 552.136,61 euros. Pels més vells, com jo, 92 milions de pessetes. Com han dit les companyes abans, hem anat a indagar, ostres, allí només està, els serveis tècnics, només els consta la cafeteria i l'entrada a la cafeteria des del carrer Major. O sigui, entrada a la cafeteria independent a la resta del teatre des del carrer Major i la pròpia cafeteria. Què és, que a Ulldecona no hi ha prou bars? Que Ulldecona s'ha de gastar 92 milions de pessetes en fer un bar? No hi ha prou bars a Ulldecona, de veritat? De veritat que tenim la sala com la tenim, en butaques trencades, los respaldos i tot enganxat en cinta americana, en barreres arquitectòniques, que no hi ha ni un lavabo per la gent en minusvalia, que d'hivern té peles de fred. Jo invitaria a qualsevol que vingués ara esta setmana que estem ensaiant i que s'estés un parell d'hores assentat al pati de butaques o de l'escenari. Veuríem si al sortir d'allí pensaria també que lo prioritari és fer un bar-restaurant a l'Orfeo. D'estiu, temors de calor, les sortides d'emergència que haurien de donar al carrer Orfeo no estan fetes. Les dues que hi ha, a la part esquerra, la part, diguem-li, de Tortosa, donen a un pati interior que no dona sortida a cap lloc. La nostra proposta era que hi hagués sortida al carrer Vicent Aubà. Vull dir, coses de lògica, de lògica. Llavors, ens trobem en que, ja no entro en altres coses més tècniques, que podria parlar molt, perquè, a veure, tant en la passió com en els pastorets, com en el centre cultural, com en la banda de música, pues, a mi personalment m'ha tocat estar a molts de llocs. I llavors acabes d'enterar-te'n també de les mancances que hi ha detrás de l'escenari, que no són menors, però no hi entrarem en això, perquè evidentment estem parlant només del que demanda el poble. Resulta que se fa este projecte, però després m'ho enterem de que no s'ha consensuat en les entitats que en fan ús del teatre. Dius, a veure, no em vols parlar en els partits de l'oposició i no em parles en les entitats usuàries quines són les prioritats? Ostres,
per deixar desquadrat, de veritat. Jo hi pego voltes i els companys de Fem Poble, que vam estar treballant aquesta moció, no han parat de pegar-li voltes i dius, com és possible, com és possible? I no hi trobes explicació. Llavors, clar, hi ha una altra cosa. Les entitats que estan utilitzant l'Orfeó no s'enfrontaran en l'Ajuntament per una raó molt simple, perquè totes són deficitàries i depenen de les subvencions que recibixen, entre d'altres, del mateix Ajuntament. Per lògica, ningú s'enfrontarà o es posicionarà en contra de l'Ajuntament si està vivint en una part gràcies a l'Ajuntament. De les maneres, també les entitats necessitaran una alternativa, no?, mentre s'estigui fent una remodelació del teatre a la vegada. Exactament. És que llavors entrem en l'altra part. Ells s'agafen i diuen el pla d'usos. El pla d'usos està aquí, és molt dens, aquí està en miniatura, però ocupa molt d'espai. Este pla d'usos està redactat per Carles Brull al març del 2005. Han passat 18 anys. En respecte a qui va redactar això en aquell moment, avui en dia això no satisfà les demandes de les entitats d'Ullacona. Vaig a ficar un exemple. La banda de música té la sala d'assaig allí. Fantàstic. El que sentim és que no la tinguin les condicions que toca, perquè les hauria de tindre en unes millors condicions, sobretot acústiques. Però el pla d'usos no contempla de que hi hagi un espai per la banda de música allí. A quin cap pot entrar que la banda de música o altres entitats, jovens falduts, qui sigui, no tinguin un espai allí en els milers de metres quadrats que hi han i que poden haver? Ostres, este pla d'usos està fet de cara que tinguéssim una fatxada molt bonica, però no està fet de forma pràctica. Per això ficàvem damunt la taula, parlem-ne, no mos gastéssim, com ara m'ho hem enterat, 552.000 euros en fer un bar, per l'amor de Déu. Què és? I a més condiciones al pròxim equip de govern que entrarà, sigui el que sigui, el que decidisca el poble, perquè estarà condicionat ja per això. És que no trobem explicació, sincerament no trobem explicació. I bé, no sé si voleu remarcar alguna cosa més d'esta sessió plenària, voleu afegir alguna coseta més? Ara me guardo una pregunta final per a fer-vos els tres, ja us ho dic, Maria José. Bueno, no, jo només volia puntualitzar una cosa, això que comentava Ramon Àngel, de lo del pla d'usos i de les dependències i tot això, que com bé dia ell, quan vam veure també per xarxes que hi havia pressupostat los 552.000 euros per aquest projecte, com ell dia, no mos acabàvem de creure que això formés part només de lo que és la cafeteria, restaurant i l'entrada, vam dir, hi haurà alguna cosa més. I, bueno, com comentàvem abans en Fanny, vam anar a veure quin era el projecte i vam veure realment que el projecte que tenen els equips tècnics només figura la remodelació, no remodelació, no, perquè es fa nova, pràcticament se fa nova, la cafeteria i l'accés per un accés individual des del carrer hasta el bar. El ple ho vam plantejar en aquests termes, no? Vam dir, heu anunciat la cafeteria, l'entrada i altres dependències i nosaltres no sabem quines són les altres dependències. I bueno, després de molt de rato parlant i explicant-nos i fent-nos veure tots els equipaments que hi ha a Ulldecona, parlant de la biblioteca, parlant de l'oficina de turisme, parlant de la sala de cultura i tot, pues sí que hi ha altres dependències, tal i que qual, però no va quedar molt clar de quines dependències estaven parlant, perquè nosaltres el que volíem saber concretament era l'Orfeó, no les altres dependències. Van fer la segona pregunta i llavors sí, va dir que sí, que hi havia altres dependències al projecte. I quan li vam dir, no, és que hem anat a veure-ho i no les hem vist, a tot cas les haurem de tornar a mirar, ens va dir que sí, que les tornéssim a mirar. Hem tornat a anar a mirar el projecte una altra vegada i realment el projecte actual només està la cafeteria i la remodelació de l'entrada per donar accés directe a la cafeteria. No hi ha res més, almenys en aquest projecte. Pel poble se diu que se'ls ha oferit, se'ls ha promès a altres entitats, a alguna cosa. El projecte no està. Nosaltres voldríem que a les entitats se les potenciés i se les ajudés i tinguessin els locals en condicions i que
qualsevol entitat que en un futur pugui necessitar algun espai allí estigués habilitat. Però clar, és que, siguem reals, allí no es contempla i ells s'enigen al pla d'usos, al pla d'usos, perdoneu. El pla d'usos, l'última intervenció, fa 15 anys. Fa 15 anys que es va fer. I en aquests 15 anys ha evolucionat tot molt. Tot molt. Ja no diguem que es va redactar el 2005, sinó que fa 15 anys que no s'ha fet més que alguna mà de pintura o alguna tonterieta per aquí, per allí. Ostres, de veritat? Allí estem passant quasi tota la gent del poble, dalt o baix l'escenari. Està venint molta gent de fora. Quina imatge estem donant del nostre poble? Quin equipament hi ha allí? És en bé de tots, no és en bé de cap grup municipal. Parlem-ne. Per favor, parlem-ne. Paralisem-ho. I ja decidirem los que estiguen al pròxim consistori després d'assentar-se en les entitats quines són les prioritats. Però no féssim este disbarat de gastar-nos 552.000 euros en fer un bar, per l'amor de Déu. Ara anem a pel futur. Ara sí que ja acabem la pregunta que em guardava, perquè, escolteu, ja sabem de diversos partits qui optarà a la reelecció, en qui es presenten, etc. I en el cas de l'agrupació d'electors Fem Poble, ja em podeu xerrar alguna cosa o no? Us tornareu a presentar? Canviaran les persones? Teniu alguna persona que es posiciona ja al capdavant? Lo principal que et podem dir, Lídia, és que precisament nosaltres ens diferenciem dels partits polítics, una de les grans diferències és aquesta. El nostre futur lo marcarà tota la gent que forma part de Fem Poble i entre tots pues, seran els que decidiran. Està clar que quan tornarem a sortir com vam sortir l'altra vegada. Voleu dir que hi haurà unes eleccions? Donant veu a tothom que hi vulgui participar, tal com hem fet sempre, obrint les portes i el que et deia, i que pugui opinar tothom i que tothom que tingui alguna cosa que dir la pugui dir. I si anem a les properes eleccions, com així esperem, serà en les mateixes condicions en què ho vam fer l'altra vegada. Uh-huh. I amb el mateix nom, serà Fem Poble, sí, sí. Serà Fem Poble i serà seguir sí. Una mica la fórmula d'ara fa 4 anys. Sí. Sí, bueno, perquè ja queden resolts alguns interrogants llavors. Sí, perquè Fem Poble és el que diu Fanny, l'esperit de Fem Poble, com diu el seu nom, que mos va costar molt, no mos va costar molt, però quan vam trobar el nom de Fem Poble vam dir és que té que ser este, no pot ser un altre, uh-huh. Perquè realment l'esperit de Fem Poble és el que comentava antes Ramon Àngel, quan t'embarques en un projecte així és perquè estàs convençut que pots fer alguna cosa pel poble i alguna cosa positiva. I la voluntat de Fem Poble és esta, vull dir, com el seu nom diu, el que volem fer és fer poble. Volem que el poble està orgullosos del nostre poble, que el nostre poble torni a estar com havia estat en altres èpoques i que a més el poble lo faci la gent del poble, o sigui, que la gent del poble pugui participar, pugui opinar i que sigui partícipe de totes les decisions que es puguen prendre, per a bé i per a mal, que és per això que nosaltres ens hi vam ficar i en el que continuem treballant i no hem parat de treballar tots aquests 4 anys, encara que sembli que no hem fet res, hem estat molt ocupats els 4 anys, a part de la funció de l'Ajuntament, de la part que hem fet com a regidores a l'Ajuntament, que ha sigut poca, perquè, com deia antes Fanny, en una majoria absoluta la incidència de l'oposició és molt poca, però Fem Poble com a grup hem aconseguit treballar, hem continuat treballant, hem aconseguit fer coses, hem aconseguit consensuar moltes coses, tenir moltes opinions, hem recollit moltes propostes i en això estem. I com deia Fanny, els nostres tempos no són els dels partits polítics, nosaltres som una agrupació d'electors, llavors nosaltres ho estem preparant en els mateixos tempos que ho vam fer llavors, o sigui, prepararem unes primàries i prepararem les candidatures que sortiran de les primàries i després la campanya, que és com s'ha de fer, i no començar a fer campanya un any abans, que no té cap sentit. De fet, hi ha una cosa que jo voldria afegir, ara hem estat durant 8 mesos fent uns col·loquis oberts a tothom, que valien una pasta molt gran, perquè ha vingut gent de molt a lluny, ha vingut gent de León, gent de Madrid, a veure, sí que no mos cobraven res, però havíem de pagar desplaçaments, estàncies i manutenció, que menys que això, i mos hem gastat tots els diners que teníem en això.
Fent campanya? No, no n'han fet cap de campanya aquí. Nosaltres fem el que creiem. I en l'ADN de Fem Poble no hi ha lideratges. No hi ha lloc a cap lideratge, a cap persona que vagi de dalt per avall. Fem Poble va de baix per amunt. I mantenint-se una mica tots en la mateixa línia, no? Sí, no, de fet, a veure, la gent del poble decidirà l'ordre de la candidatura. La gent del poble decidirà l'ordre de la candidatura. No ho decidirem ni nosaltres, ho decidirà la gent del poble. Molt bé. Doncs bé, ens quedem ja en totes aquestes coses, encaminant-nos de cara en aquests pròxims mesos, que han de passar moltes coses, i bé, esperem tindre l'oportunitat de poder-ne tornar a parlar. Moltíssimes gràcies als tres, Fanny Castell, Maria José Gavaldà, Ramon Àngel Arnau, fins a la pròxima, i molt bona tarda. Bona tarda, gràcies. Moltes gràcies, bona tarda. Merci.